L'activitat que farem avui a continuació serà treballar les articulacions, els membres superiors, els dits de les nostres mans, principalment. El que hem de fer sempre, com fem aquestes sessions, podem fer treballant asseguts damunt d'una cadira ben còmoda, amb els peus ben posadets a terra, l'esquena ben dreta sobretot, i poquet a poquet, si us sembla, comencem la sessioneta, comencem simplement aixecant el braç dret. Tot el dia tenim els braços penjats damunt de les nostres espatlles, o portant cistells, o portant bosses. Doncs vinga, el primer exercici que hem de fer és aixecar les mans, posar els braços horitzontals. Si algú té alguna dificultat, també poden posar les mans damunt d'una taula. Podríem fer aquests exercicis asseguts davant de la taula. Primer amb el palmell cap avall, i ara el segon exercici és amb el palmell cap amunt. Aguantem, sempre un parell o tres de respiracions, girem i descansem. I el mateix que hem fet al braç dret, amunt al braç esquerre. Aixequem i girem el palmell cap a l'aire. Sempre respirar. No us oblideu mai de respirar. Respiració sempre pel nas, tranquil·la, dolça i relaxada. El següent exercici simplement és tornar a aixecar aquest braç dret per davant del cos, i ara fem el combinat, avall i amunt. Avall i amunt. Molt bé. Treballant l'articulació del canell i treballant l'articulació del colze i treballant una miqueta l'articulació de l'espatlla. Descansem i farem el mateix amb el braç esquerre. Amunt aquest braç esquerre, palmell amunt, palmell avall, palmell amunt, palmell avall. Fantàstic. Això mateix. Un parell de vegades més. I la propera vegada ja podem descansar tranquil·lament. És important sempre repenjar els braços en el repenjabraços, No els deixeu penjar mai, que no caiguin mai les mans a terra. I ara el que hem fet amb una mà i hem fet amb l'altra, ho fem amb les dues. De moment, simplement aixequem els dos braços, com si diguéssim el sonàmbul. Dos braços davant del cos i descansar. A continuació, el mateix, dos braços, l'únic que ara girem els palmells cap amunt, com si portéssim un pastís, com si portéssim un regal. Aguantar i mantenir una estoneta l'exercici i descansar. Molt bé. Anem a complicar una miqueta més. Dues mans al davant, palmells avall i ara palmells amunt. Avall i amunt. Molt bé. Aquí juga la coordinació. Això mateix. I descansem. Tornem a respirar. El braç dret endavant i compliquem una miqueta més. Ara tanquem el puny ben tancat. Tanco i obro. Tanco i obro. Tanco i obro. Com si agafés un grapat d'arròs, de cigrons, depèn de la dificultat o de l'agilitat que tinguem en tancar el puny. Primer la mà dreta i ara a continuació la mà esquerra. Tanco i obro, tanco i obro, tanco i obro. És tan important el tancar com també l'obrir. És molt important. Penseu que les mans
de sentit natural sempre tenen tendència a tancar-se. Doncs obrir les mans, posar-les ben planes, ben obertes damunt d'una taula, per exemple, fantàstic. Anem a complicar una miqueta més, el mateix exercici, però ara amb el palmell en l'aire, i veureu que costa una miqueta més. I si abans agafàvem un grapat d'alguna cosa, doncs ara podem tenir, si voleu, una pilota a les nostres mans, si volguéssiu intensificar una miqueta més l'exercici. Però ja veieu que suficient. L'important és coordinar el ritme de l'exercici amb la nostra respiració. Hem inclòs aquests exercicis, lògicament ja veieu que no són pròpiament de ioga, podríem dir-ne, no són asanes, podríem dir que és un calentament, si voleu, un precalentament. L'únic que el que ho caracteritza és fer-ho d'aquesta forma conscient del moviment i de la respiració. Un ritme tranquil, 4 segons inspirant, 4 segons traient aire. Molt bé. Hem fet una mà, hem fet l'altra. Anem a fer les dues. Vinga, dues mans en l'aire, tranquil·lament, i tanquem els dos punys. Molt bé. I ara obrim, com si estiguéssim pastant. Jo sempre dic aquest l'exercici de pastar. Ahí mateix. Tancar i obrir. Tancar i obrir. Tancar i obrir. Molt bé. I descansar. I el mateix que hem fet avall, doncs ara ho farem amb els palmells en l'aire. Fer-ho d'aquesta manera és anar creant com una petita rutina que sempre és molt més fàcil de recordar després dels exercicis. Ara teniu la sort que podeu estar-ho mirant amb el vostre telèfon, el vostre ordinador, però si algun dia, pel que sigui, no teniu connexió o no teniu el telèfon, doncs buscar algun mètode, alguna estratègia per saber memoritzar els exercicis. I ja veieu, sempre primer en fem un, després fem l'altre, i ara ho compliquem. Tanquem avall i obrim amunt. Tanquem, amago i ho ensenyo. Ho agafo, ho amago i ho ensenyo. Ho agafo, ho amago i ho ensenyo. Un parell de vegades més, si us ve de gust. I descansar, molt bé. Ho podem complicar, encara ho podem complicar una miqueta més. Vinga, provem-ho. Vinga, dues mans endavant, tanquem els punys i ara només obrim la mà dreta. La mà dreta en l'aire i la mà esquerra avall. I ara canviem, la mà esquerra amunt i la mà dreta avall. Molt bé. Ahí mateix. Jo amb aquest exercici li dic jugar al salt de la puça. La puça salta d'una mà i salta cap a l'altra. De la mà tancada salta a la mà oberta. Obrim les dues mans i descansem. I ara, per no carregar tant les nostres espatlles, treballem la mà dreta, arrepengem el colze damunt dels recolzebraços i amb la mà ben oberta i tanquem la punta dels dits. Ajuntem les llemes dels dits. Com estava la plaza? Abarrotar. El gesto aquest d'obrir i tancar. Abans era tancar el puny, ara és fer la pinça. Primer fer-ho amb tota la mà junta, els 5 dits, i ara poquet a poquet farem dit per dit. El dit petit, el segon, el tercer, el quart, tornem enrere, el segon, el tercer, molt bé, i acabem amb el petit. Tornem a acabar, ajuntem tots els dits de les mans i com aquell que posa una miqueta de sal amb una amanida, anar fregant les llemes dels dits o comptant calés. Això mateix, molt bé, i relaxar. I el mateix que hem fet amb la mà dreta, doncs fem amb l'esquerra. Primer arrepengem el colze, obrim la mà ben oberta i ajuntem les llemes dels dits. La plaza, abarrotar. Un parell de vegades, i ara la propera vegada ajuntem només el dit petit i el dit polze. El dit anular i el dit polze, el dit del cor
i el polze, i el dit índex, i el dit polze. I fem el recorregut enrere, acabarem amb el dit petit i tornem a juntar totes les llemes dels dits, li donem la volta a la mà i tornem a venir posant-hi sal, pebre, el que vulgueu. Molt bé, i tornem a descansar. Fantàstic. El que hem fet amb una mà i hem fet amb l'altra, doncs ara amb les dues. Obrir i tancar. Obrir i tancar. Amb els dits ben oberts, ben estirats, fent la pinça. Això mateix. Podem complicar-ho una miqueta més, les dues mans a la vegada, el dit petit, amb el dit polze, el dit anular, el dit del cor, el dit de l'índex, tornem cap enrere, el cor, l'anular i el petit. Molt bé. Tornem a juntar tots els dits de les mans i ara per anar fent més combinacions, ara obro una, ara tanco l'altra, ara obro una. Ja veieu que són exercicis que poden donar moltíssima flexibilitat, i al final acabem posant sal amb les dues mans i vinga, anem a rentar-nos bé aquestes mans ben netes, com aquell que renta les mans sota l'aixeta, els dits ben oberts, passar una mà per damunt de l'altra, freguem bé, això mateix, com bé hem emparès aquests dies, a rentar-nos les mans. Ajuntem les mans juntetes i obrim els dits. Separem els dits de les mans. Dues mans juntetes i una mà ens ajuda a obrir els dits de l'altra. I ara, poquet a poquet, el que fem també és creuar. Estiro i creuo. Estiro i creuo. Estiro i creuo. I ara, poquet a poquet, el pianista. Intento estirar bé aquests dits de les mans, intento obrir bé els canells, intento estirar bé aquests canells, aquests colzes i les espatlles. I perquè el dit gros també faci la seva feina, doncs ja ho veieu, a fer punyetes, primer endavant i després enrere. Relaxem bé totes les mans, relaxem-les bé i poquet a poquet tornem a repenjar-les damunt de les cames o amb una postura més de meditació, amb Namasté.